que has de situar que la segona meitat del segle XX és una dècada, o és una etapa molt fructífera dins de la teologia, no? Perquè sorgeixen, entre d'altres, tot el que és la teologia de l'alliberament. Primer en singular, teologia de l'alliberament, perquè el subjecte és el pobre, no? Els pobres. Però després es parla de lo que són teologies de l'alliberament i aleshores inclou altres subjectes, no només els pobres, sinó les dones, sinó també els afroamericans, llatinoamericans, etc, etc, dins d'altres conjunt d'altres teologies, no? Aleshores és important perquè comparteix després les teologies LGTBI sorgiran a partir de lo que és el moviment Stonewall 1969, que és quan sorgeix primer el moviment gay, després el moviment lesbià i després hi ha el moviment LGTBI com a tal, que és un conjunt lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals, intersexuals, no? I és el que dona peu al LGTBI. Doncs totes aquestes teologies d'alliberament comparteixen que el subjecte són subjectes que poden parlar per si mateixos, que són alliberats, diguéssim, que Jesús allibera, en definitiva, i que ve a donar un missatge de que no és només el subjecte, en general, el cristià, sinó que és una veu polifònica dins de l'Església. Tots els subjectes estem cridats a fer alliberament de les nostres vides. Val? Aleshores, la veu feminista, la teologia feminista, és el gran subjecte, perquè és el 50% de la població, i no s'ha tingut en compte fins a aquell moment, no? Aleshores, a partir de la segona meitat del segle XX, comença la dona a tenir pròpia veu, a alliberar-se del patriarcat, d'altres situacions, no? I comença a ser subjecte, i no només això, incorpora tot el que és el llenguatge, el canvi del llenguatge, el canvi del model diví, com s'entén Déu, etc, etc, eliminant el que és el patriarcat o, diguéssim, fent modificacions de lo que ja es viuen i a partir d'aquí exposar-ho i sensibilitzar a tothom de que, escolta, la veu femenina, que és el 50% de la població, doncs també ha de ser escoltada. Per tant, estem per una església polifònica, hi ha diversos centres, policentres, no centrada només amb el baró o heterosexual, normalment occidental, blanc, etc, etc, sinó que tot això, diguéssim, a partir del creixement de l'empoderament i a partir del creixement dels subjectes, i que també són subjectes de fer teologia, de parlar de Déu i de parlar de la seva experiència, que és la que normalment no es té en compte, no? I es pot fer, diguéssim, aquest compartir, perquè en definitiva el que es tracta és que és una església rica, de viva, no? I amb Gàlates doncs ja no hi ha jueu, no, ja no hi ha grec, ja no hi ha home, ja no hi ha dona, cadascú, diguéssim, tots units amb Jesucrist, no? I aquesta és la idea que comparteixen i que alhora distingeixen unes i altres, no? La teologia queer cal situar-la, així com les teologies LGTBI el que fan és tenir com a fil conductor el que és l'orientació sexual. Val? Tradicionalment, l'homosexualitat, bueno, en un inici, era tres estigmes: el pecat, diguéssim, el crim i, a més, diguéssim, la malaltia. Això és l'època de la por, l'època de Sodoma i Gomorra, val? És el principi de tot. Hi ha una segona fase, que és quan l'homosexualitat apareix com a concepte, a partir del segle XIX, i s'elimina la càrrega de crim i la càrrega de malaltia, però continua la càrrega de pecat, no? I aleshores aquesta és una segona etapa. La tercera etapa s'inicia precisament amb el Papa Francesc, quan es deixen tots aquests estigmes i es proposa un, diguéssim, reconeixement. Doncs aleshores, totes aquestes teologies LGTBI tenen com a fil conductor el que és l'orientació sexual. El moviment queer, que sorgeix, queer vol dir raro, és un moviment a partir del món anglosaxó, era utilitzat el terme raro, aquests són raros, no? Els cristians són raros, aquests col·lectius són raros, vol dir que era un insult. A partir d'aquí, aquest insult s'empodera, se canvia, se resitua el significat i se'n diu que bueno, doncs som raros, a partir d'aquí nosaltres som raros, som queers, no? Què fa aquest moviment respecte a l'LGTBI? Que ja no només qüestiona l'orientació sexual, sinó que també qüestiona el que és el gènere i el sexe, val? És un moviment, diguéssim, que és sexe dissident, és el que se'n diu sexe dissident, no? I va per altres col·lectius que no només tenen en comú l'orientació sexual, sinó que també, per exemple, la
transexualitat, diguéssim, el canvi, diguéssim, de que viu una persona amb un cos que no és, diguéssim, el que ell està visquent com a gènere, no? Aleshores, com a sexe, i aleshores vol transicionar, el que se'n diu transicionar. Per tant, el moviment queer és un pas més endavant, treu l'essència, diguéssim, de lo que és l'essència, les categories essencials, diguéssim, d'home, dona i de gèneres, no? D'home, dona i de sexes, diguéssim, que aleshores vol anar més enllà i fer un pas més enllà. És un moviment dissident i és un moviment que en aquest moment el que passa és que queer en aquest moment ha passat a ser un mot o un terme paraigües. Què vol dir això? Que s'utilitza com a resum de tot. O sigui, en aquest moment el moviment queer, el moviment raro, és els cristians raros, no? Tant poden ser bisexuals, homosexuals, gais, lesbianes, etc. Val? Per tant, acaba de ser una paraula que és com un resum de totes les causes, per dir-ho d'una manera, no? I aquest és és un fenomen cultural i a partir d'aquí pues és resituar i encara de créixer i encara de canviar moltes coses, no? Tradicionalment la Bíblia s'ha utilitzat una sèrie de textos que se'n diuen clover text de la bibliografia anglosaxona, textos que lapiden, val? Clover text, aquells textos que lapiden, vol dir que han estat utilitzats d'una manera per llançar pedres, com es feia diguéssim a l'època de Jesús, llançar pedres contra col·lectius, en aquest cas contra els homosexuals. Exemples de clover text, pues, per exemple, el passatge de Sodoma i Gomorra, tot el que és el Levític, tot el que és la Carta als Romans, una frase molt concreta de la Carta als Romans, de la Carta de Corintis, són textos o frases que estan tretes fora de context, però que, diguéssim, perquè no existia el concepte d'homosexualitat, cal posar el text en el seu context, però sí que s'han utilitzat per, diguéssim, estigmatitzar el col·lectiu. Jo crec que el passatge més així, com a exemple, més gràfic, és el passatge de Sodoma i Gomorra, no? Gènesis 19. Què passa? Que en aquell passatge, dos àngels troben refugi en la casa de Lot, de nit, i es veuen assetjats, diguéssim, per un homes i vells, que diu a la Bíblia, no? I que amb un clar, diguéssim, voluntat de ser violats, no? Aquest text, que dona peu al càstig de Sodoma i Gomorra, que dona tot un clar, que a més sortirà per tota la Bíblia, com el gran vici i la perversió, diguéssim, dels castigats de Sodoma i Gomorra, per els costums que tenien aquell poble que es depravats, etc. Bíblicament, exegèticament, hermenèuticament, s'ha fet un pas, diguéssim, de que, escolta, el que s'està condemnant en aquests textos, per tot el que és diguéssim, la etimologia de les paraules, el conèixer, no? El conèixer bíblic, etc, etc. Doncs, el que s'està condemnant és l'hospitalitat, la no hospitalitat envers aquests hostes. I en aquest moment, aquest text ha passat a ser, i això ho diu la Pontifícia Comissió Bíblica, vull dir, els últims, que és l'home, no? Un dels últims textos que ha tret la Pontifícia, que fa una revisió de que s'ha de posar al dia, i això ja ho han fet molts teòlegs, molts biblistes, no? De posar, diguéssim, actualitzar, resituar el que és el text aquest, val? I per això el que s'ha de tractar és que els textos bíblics són paraules de vida i s'han de, diguéssim, en comptes de llançar-los de pedres contra les persones, sinó que s'ha d'inspirar, la Bíblia ha de ser una eina per inspirar i per ajudar a viure els homes i les dones. La velocitat de la llum no és igual que la velocitat vaticana, val? L'Església fa passos lents. És important de dir que, per exemple, la dona, per exemple, la concepció de la dona dins l'Església, les dones dins l'Església, que és el 50% de la humanitat, doncs encara no ha aconseguit resituar-se, diguéssim, en un paper d'equitat, d'igualtat, diguéssim, com els homes dins de l'Església, no? Per posar un exemple, no? Les dones, no? El moviment LGTBI o les persones LGTBI, això és més recent, vull dir, estem parlant a partir dels anys 70, i
només en aquest tercer període de reconeixement, a partir del papa francès, que ja no s'emeten missatges negatius, sinó que reposiciona, diguéssim, la veu de les persones homosexuals, de dir, escolta, són persones que han d'estar estan dins l'Església, que han de ser reconegudes, no? I canvia completament un giro copernicà, no?, de la seva concepció de com han de ser tractades de l'Església. Clar, tot just l'etapa del reconeixement estem començant. Tot just s'ha començat amb fiducia suplicans, no?, el reconeixement de lo que són benediccions, a estendre les benediccions a més persones i estendre en aquest moment les benediccions a persones homosexuals de dos en dos, val?, que no la seva relació. Per tant, és un moviment lent, no crec que, jo crec que, i com diu Torres Quiruga, el canvi cultural costarà i el pes, diguéssim, de la tradició és molt fort i a partir d'aquí veurem que això són segles encara per viure-ho i per veure-ho. No? Però si no resituem, si no posem en agenda aquest tema o aquesta situació, si no lluitem per les causes, difícilment aconseguirem res. Vull dir que, per tant, cal posar i cal repensar. L'important del llibre és que donem una sèrie de causes, una sèrie de raons, tant bíbliques com teològiques, com ètiques, com morals, com experiencials, que també la veu de l'experiència compta. O sigui, el que passa que l'Església parla d'homosexuals, però no parla amb homosexuals. Per tant, i aquest és el gran tema, no? Si no es parla de l'experiència del sensus fidei fidelium, el que és l'experiència de la gent, no hem de fer principis abstractes i per tothom, sinó que, com diu Francesc, hem de, diguéssim, escoltar la veu de la gent i a partir d'aquí, diguéssim, aplicar el que seria la doctrina per aplicada a la gent, diguéssim, donar-li una volta en aquesta situació. Per tant, és un inici, però bueno, posem el matrimoni a l'agenda.